Des del principi teníem ben clar que volíem invertir molt en educació. S'ha començar per la xarxa de llibres per a tots els xiquets del poble, tant els col·legis públics com els concertats. Després pensarem en una aula infantil per a Cervantes de 2 anys i l'aula CIL, que és una aula que també està en el Col·legi Cervantes, que és d'educació per a xiquets en educació especial. Des dels instituts tenien una problemàtica en totes les criatures de l'ESO que eren absentistes, entonces s'ha creat l'APAC, que és el programa d'aules compartides. Demanaren als instituts, a l'Ajuntament, que es tirarà un cable perquè ells ja soles no podien i és també una forma d'integrar-los. No ha hagut cap problema. L'any passat, este curs passat, ho farem en el Guinovar, este any s'ha incorporat el Sant Vicent, està funcionant molt bé, l'absentisme ha baixat un 70% i estem encantats. En principi volíem que Algemesí se convertira en una ciutat igualitària, inclusiva i que no fos gens discriminativa. Començarem per fer actes públics com el 8 de març, com el 25 de novembre, Dia de la Violència contra les Dones, el Dia del Poble Gitano, també el Dia de les Dones en la Ciència. El dia 11 de febrer se celebra el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. És una data en la que es pretén posar en valor a totes aquelles dones pioneres que es van interessar per la ciència en un temps on tant l'educació com l'accés a professions científiques eren sols per als homes. En aquest sentit, des de l'Ajuntament d'Algemesí, a través de la Regidoria d'Igualtat, s'ha dut a terme una activitat d'animació lectora per a xiquets i xiquetes a la Biblioteca d'Algemesí per tal de commemorar este dia. Ja tenim fet, que això també tenim un interès especial en protegir molt a les dones maltratades. Estem dins de la xarxa Biogen, que també hem creat la Mesa de Violència de Gènere, que estan representats totes les entitats del poble i del que ja tenim un protocol i estem treballant en ells i realment estem molt contentes de la feina que té. Queda molt per fer, però passet a passet anem a aconseguir que Algemesí siga el poble on se respecte més la llibertat sexual, on la religió no siga problema per conviure, perquè els nouvinguts se senten com en sa casa i que tota persona tinga la diversitat que tinga, se sent acollida. Pues mira, vull destacar el Dia de la Dona, que el 8 de març, que va ser un dia espectacular, se van implicar totes les associacions, els col·legis i tot el món va participar. El dia de l'LGTBI, que vam fer també una festa molt càlida i molt bonica. El Dia del Poble Gitano, que també va ser contra tot pronòstic espectacular en quant a assistència i el que ells se sentiren representats, i la del 25 de novembre, que és el Dia de la Violència de Gènere, que és un dia que tindria que ser per plorar, però volem convertir-lo en un dia que ens servisca per educar-nos, per repensar on estem i què volem fer en este tema, que és un tema dur i candent.